Això és un dron, llavors és un aparell que és com un vehicle volador que mitjançant quatre hèlixs el que faria seria elevar-se tota l'estructura i bé, té diversos materials com per exemple serien les hèlixs, els motors, el controlador que té al mig. Aquest exactament és el quadcopter, ja que té quatre hèlixs i en trobem de més hèlixs com els hexacòpters, que serien 6, i l'octocòpters, que serien 8. Aquests aparells poden anar controlats des de l'exterior amb un comandament o poden anar tripulats automàticament, com ara, fiques un programa a la placa i llavors s'aixeca sol com aquest. Ens hem basat en fer el moviment throttle, que es diu, que és quan el dron puja cap amunt. Hi ha quatre moviments diferents, però nosaltres ens hem basat en aquest, que és que el dron pugi i baixi. Nosaltres vam començar a fer aquest dron, vam fer nosaltres la forma, que és, com podeu veure, són quatre ales, i com podem veure té dos circunferències que aquí fan com un pis, no? Aquí hi ha tots els cables que venen dels ESC, aquests components que podeu veure aquí, i a la part més exterior del dron hi ha els controladors. Un dels problemes principals va ser a l'hora de fer l'estructura. Quan nosaltres vam estar collant les parts, vam veure que al collar-les quedaven les potes un pèl torçades. Llavors això ens influïa molt, ja que estar les potes torçades, els motors es quedaven torçats. Què passa? Que la força no la fa cap amunt, sinó que la fa una cap a l'esquerra i l'altra cap a la dreta, perquè ens van quedar torçades així i torçades així. Seria una força tangencial i no ens aniria bé. Nosaltres pensàvem que el pes seria bastant menor i a poc a poc el pes ha anat pujant, ja sigui amb la fusta, que no vam tindre la que nosaltres volíem, i tots els components que han sumat, per exemple la bateria, és un component que és el que pesa més, i a l'hora d'unir també totes les unions, sembla que no, però van pujant el pes i al final doncs, hem estat al límit del pes que podria aixecar aquest dron amb aquests motors. Nosaltres tenim una perspectiva més global de l'hora de realitzar el dron i volíem doncs, fins i tot aconseguir que aquest pogués volar per llocs extensos i tal, però com hem tingut diversos problemes doncs, no hem pogut aconseguir, però si jo crec que, i creiem els dos, que si aconseguíssim dos components que són els que ens falten per equilibrar el dron i a més reguléssim una mica el tema del pes, jo crec que podríem aconseguir fins i tot posar-li aquesta càmera i en un futur, no molt llunyà, doncs investigant una mica més es podria fins i tot realitzar, perquè no és gaire complicat, sinó que és més tema econòmic per preu que costa. Cadascú té diferents camins després de batxillerat. Jo vull estudiar personalment enginyeria informàtica i he fet el dron, ja que aquest dron té la part de programar i em seria de gran ajuda per després fer un estudi superior. A mi m'agradaria estudiar una enginyeria més electrònica i d'automatismes, ja que com veieu en aquest dron doncs, aniria una mica sol i tindria una part d'això, encara que també m'estic decantant una mica per la mecatrònica, ja que és un camí força interessant. Potser és per l'aire, és que nosaltres vam fer dins de...